aquí que t'hagués de tu. A veure, què diu? 46. 46. Si teniu fort, amb allò. No, no sé. 46 i 242. Més menys. Ja si fa de cul quedaré. Perquè aquí he passat 73. I abans havia passat terres, veus? Ara ho he fet de cul, teòricament. O contestar amb un altre. És el pas del corresponsal, ara he sortit aquí, veus? Sortit. Ho tinc jo a la ràdio? Ah, tinc el 21.4, hòstia! Ara sortirà més cap aquí. No, més cap allà ha sortit. No, és aquest. És aquest, és aquest. Allà. Si és el José, li contestaré. Tinc una potència més o menys bé. Petol. Ara ho contestaré jo. Allò s'ha de fotre 800 watts. D'aquí, 2 segons. 1, 0. Vaig en pas. Fareu, ja el tinc fet a cada José, però ho farem. Però ja bastant bé, menys 20. Veu bé el senyal. Això ho engeu per sentir allò... Sí, sí. Un to acústic. El ritme. Vamos aquí.